La plaça que es farà a l'esplanada de davant del pavelló Germans Margall tindrà quatre àrees diferenciades, una per poder-hi jugar pilota, una zona arbrada, una plaça cívica i un espai de descans amb ombra. D'aquesta manera, l'Ajuntament vol que serveixi per a usos ben variats, com per exemple per a jocs infantils o per a la celebració d'actes com balls o concerts. L'espai esportiu serà de 33 metres de llarg i 18 d'ample i amb unes xarxes de 6 metres d'alçada per evitar que puguin escapar-se pilotes a la carretera. Aquesta zona estarà oberta permanentment, ja que a tocar hi haurà les sortides d'emergència. La plaça cívica serà de paviment. Estarà en aquesta zona i al seu davant s'hi han previst aparcaments de càrrega i descàrrega per autobusos i places per a minusvàlids. Al voltant de la resta de la plaça l'aparcament serà lliure. El terra de la zona d'arbres serà de sorra de sauló. La plaça i la vorera que l'envolta estaran a la mateixa alçada. Es preveu que les obres durin uns 3 mesos i estan pressupostades en gairebé 151.000 euros. El regidor d'Obra Pública, Enrique Vinyoles, i l'arquitecte tècnic responsable del projecte han explicat aquests i altres detalls en una reunió informativa organitzada per l'Associació de Veïns de Llevant, celebrada aquest dimarts al vespre. Han assistit a l'acte una trentena de persones que han pogut expressar les seves inquietuds respecte al projecte de l'Ajuntament. Que des del carrer Monturiol fins a la plaça, que s'hi pogués caminar. Vull dir, n'hi ha que no ho diuen, però jo, doncs sí, jo veig que està abandonat. Sí, la de recollida d'aigües. Hi ha un problema, allà hi havia un vall que s'emportava tota l'aigua, han posat unes tuberies que no se l'emporten, i és clar, si a més hi afegim tota una quantitat d'aigües recollides, doncs el problema encara serà pitjor. La terra empapa l'aigua. Quan sigui asfaltat, doncs totes les aigües aniran a parar al carrer i llavors el problema encara s'agreujarà més. Se podien haver habilitat uns altres llocs per aparcar, encara que siguessin provisionals, que era la part de davant on hi havia l'antic matadero, però bueno, espero que si se veuen una mica aglomerats, doncs que ho faci. Pel que fa als problemes d'aparcament, mentre durin les obres, el regidor d'Obra Pública ha assegurat que es condicionarà un solar davant el pavelló perquè s'hi pugui estacionar. L'Associació de Veïns recollirà totes les propostes i les entrarà a l'Ajuntament com a al·legacions. Té per fer-ho fins dilluns que ve, 4 d'agost.